I ara és moment de parlar d'art i ho fem amb el nostre col·laborador habitual, l'historiador de l'art i museòleg Damià Amorós. Benvingut a Carrer Major una setmana més. Què tal, com anem, Gemma? Molt bé. Avui parlarem, com hem introduït, doncs que la temàtica seran els pessebres. Sí, potser algun dels nostres oients es sorprendrà, no? Incloure aquest element de casa nostra dins la secció d'art, però és un art, l'art del pessebre. Exacte. Mira, he fet el tafaner en un article que has publicat ara fa 2 dies, a Temps de les Arts, en què et deixaré anar el titular i a partir d'aquí tu vola. Fer o no fer el pessebre? Aquesta és la qüestió. Sí, mira, agafant aquest verset de Hamlet de Shakespeare, no? El to be or not to be, that's the question. Doncs escolta, ens trobem amb institucions catalanes, molt catalanes, tant com el Parlament del nostre país, que aquest any han decidit no fer el pessebre. També és veritat que només portaven un any fent el pessebre. I una cosa que no recullo l'article i que a mi m'està voltant pel cap fa dies és si s'ha fet al Palau de la Generalitat o no. Perquè sí que és veritat que la Federació de Pessebristes de Catalunya o l'Associació de Pessebristes de la ciutat de Barcelona feien el pessebre en aquest espai, no? En el Palau de la Generalitat. I aquest any, misteriosament, no han aparegut fotografies de l'interior en celebracions de Nadal. No ho sé, no sé què està passant, que sembla que de vegades vulguem amagar certs elements de la nostra identitat. Hi havia un article molt interessant d'en Jordi Graupera que parlava que a Barcelona no li agrada el Nadal. I en parlarem perquè en aquest article també parlo d'això, no? Del fet que a Barcelona, misteriosament, el Nadal sembla que no se celebri. Com al Camp de Tarragona, la ciutat de Tarragona fa un Nadal i la ciutat de Reus està col·lapsada pel seu Nadal. Com de curiós les dues coses en dues ciutats que es toquen. Però estic segura que si baixem a Barcelona ens quedarà claríssim que són festes, sigui per la llum, pel moviment. Sí, però vull dir que ens avergonyim d'aquests trets serien més populars o més... No ho sé, en Jordi Graupera parla que el fet de Nadal s'assimila a una part de la societat, potser que l'actual govern de la ciutat de Barcelona doncs, no li interessa situar-se, o fins i tot el rerefons cristià de qualsevol celebració i tradició. Jo no he vist ningú que el dia de la Puríssima digués no, jo no faig festa perquè és la Puríssima. La gent fa festa igualment, no? I llavors, totes aquestes tradicions que passen a ser cultura, com les assumim al segle XXI? Una institució com el Parlament sí que posa l'arbre de Nadal, que l'arbre de Nadal sí que és veritat que és un element pagà, però tindrà un tió, que és el nostre gran element pagà de la festivitat de Nadal. Ostres, com ho gestionem, no? I crec que el pessebre, la concepció d'aquesta maqueta on representem elements fantàstics, elements mitològics cristians, com és el naixement de Crist, que si Crist va néixer, no va néixer per Nadal, òbviament, però també podem representar la matança dels innocents, l'anunciació, els pastors, el caganer, la rentadora, el pixet. Tot aquest univers és un art i la Fira de Santa Llúcia fa més de 300 anys que la fem. Ostres, per què amagar-ho o per què voler-ho amagar? No? Crec que hi ha una reflexió filosòfica molt més potent que senzillament parlar sobre art o no, que també és important i és filosofia pura, també, al final, l'estètica i la bellesa. A més, també potser hi hauria allò que no es pot fer qualsevol cosa a gust de tothom, no? Això mai. Clar, al final, qui pren decisions no les prendrà a gust de tothom. I tu en el teu article, de fet, comentes que tots tenim un pessebrista dins. Sí, els que ens dediquem al món dels museus descobrim que tothom té un museòleg a dins i no està col·legiat, imagina't, no està a l'associació de museòlegs. Però igual que tenim un alcalde, igual que tenim un petit dictador o un entrenador de futbol ahir amb la final del Mundial, és a dir, som un país on l'opinió ens és important, però algú ha de decidir les coses. I fer un pessebre o no, jo crec que és molt important fer-lo públic, però al mateix temps, i això també ho recalco molt, fer-lo privat. És a dir, tenir el pessebre a casa jo crec que és un fet més important que tenir-lo a la vila, a la població, en públic. Però, clar, és una part fonamental de les nostres tradicions. Ara m'ha vingut el flaix de dibuixos de la Pilarín Vallès veient el pessebre. Ostres, és important o no és important? Jo crec que sí. D'acord que té una gran importància religiosa, però també el fet cultural que envolta això. Valls ha de deixar de celebrar les decenals perquè és un fet religiós. Montblanc ha de deixar de celebrar les festes de la Serra. No, expliquem-ho, fem la difusió. Crec que és un patrimoni que és nostre i que és importantíssim i vital que mantinguem i explotem.
Justament, no? Caldria parlar-ne més perquè segurament això que dèiem que tots tenim la pell molt fina i a més, doncs, voler fer-ho tot a gust de tothom doncs no pot ser perquè, clar, avui dia a la societat catalana doncs hi ha diversitat de cultures, de religions, però al final fer un pessebre ja no té per què ser que tots Al siguem contrari. d'aquesta... Per això diem que és un fet artístic, no? I jo crec que hi ha un element molt important. En el mateix article que comentaves del temps de les arts, feia el plantejament. Aquest any, segurament cap dels nostres oients ha sentit la polèmica pel pessebre per Sant Jaume, un pessebre que és etèric, que és lluminós, que es fa amb un màpping. Imagina't si és modern, això. Però en els altres anys havíem vist pessebres dins de caixes, pessebres reinterpretant figures del romànic. Ostres, l'important és que es fa un pessebre. I al voltant del pessebre i al voltant del tió, sisplau, que ningú digui caga tió, perquè és el tió, i després el fem cagar, és a dir, molt diferent una cosa que l'altra. Hi ha unes cançons, hi ha el verset de Nadal. Jo, dels grans records infantils de la meva infància, és amb els meus cosins, amb els meus tiets, amb els meus avis, a Cal Groc o Cal Damià el Felip de Sarral, fent el verset, posant el pessebre, i crec que això és un background que també ens ajuda a formar-nos com a persones i és un contacte que tenim directe amb el nostre patrimoni immaterial. Molt important. I també seria cultura popular. L'altre dia vam anar aquí a Montblanc a una botiga que el pessebre el fa perquè els nens i nenes que entren a la botiga deia, no, és que aquest pessebre és viu perquè, clar, el mouen, canvien les figuretes, dona tema. Al final hem passat potser d'un extrem a l'altre. Ja avui dia potser tu preguntes a un nen o nena que ja no fa religió a escola i que li falta aquella cultura popular, de la mateixa manera que sabem doncs, coses que passen a l'altra punta del món. Mira, ahir estava mirant un programa a la televisió i amb la meva parella ho dèiem. No hi ha qui ensenyi a amamantar un nen en una família. Aquells coneixements de l'àvia a la mare i de la mare a la filla i de la filla a la neta, moltes vegades s'han perdut. I llavors aquí hi ha algú, molt llest, que fot un negoci. Ostres, i estem parlant que és una cosa que els nostres rebesavis s'han traspassat a casa. Potser al voltant d'una taula, al voltant d'una cuina o al voltant d'un pessebre. Clar, és un fet tan associat a una terra, a una llengua, a una cultura, que és la nostra. Imagina't si és difícil, és la nostra. No? Doncs moltes vegades deixar-ho perdre, tot i que segur que en parlarem, el pessebre no és un invent català. El que han fet els catalans és catalanitzar-ho, no? El pessebre és un invent italià i ostres, un invent que ha triomfat, perquè si aquí a Montblanc mateix, al Museu del Pessebre, hi ha exemples de pessebres de tot el món. Imaginem-nos si la cosa ha triomfat, no? Anem doncs a aquests orígens, si vols, perquè hem passat del videomapping, que també t'anava a dir, a veure què en pensaves d'aquest videomapatge, però si vols remuntem-nos, com a historiador de l'Arquets, que ens expliquis exactament d'on te surt aquesta tradició de fer figuretes, petites o grans? Explica'ns. Sí, mira, l'origen, com tot, no? Sempre s'hi va posar més pa que formatge, el trobem vinculat a la figura de Sant Francesc d'Assís, que una nit de Nadal del segle XIII comença a fer una representació teatral, que era un fet habitual a les esglésies, com ara tenim els pastorets, doncs seria el rebesavi dels pastorets fer un pessebre vivent. Pessebres vivents a dia d'avui, aquí a l'Espluga de Francolí, al Baix Penedès, al Baix Camp, a les Terres de l'Ebre, se'n fan a tot el Camp de Tarragona, i és aquesta primera representació que es fan figures humanes que al cap del temps passa ja a escultura, a maqueta. Hi ha un pessebre molt bonic, un dels primers que es conserva d'Arnolfo di Cambio a Santa Maria la Maggiore a Roma, a la cripta, per anar a visitar, és preciós. I aquests primers pessebres se centren en la figura de la Mare de Déu, la Mare que dona llum d'un colom, imaginem-nos la història. Clar, aquí participa un colom i tot. Sant Josep, no? El pare putatiu de Crist, diuen que d'aquí ve l'origen del Pepe, de Pater Putetais, doncs Pepe, per resumir-ho, i aquest fet es generalitza per tota la península itàlica, passa a Sicília, passa a Nàpols, sota el poder de la corona d'Aragó durant tants segles, també les illes, i clar, arriba a Catalunya al segle XVIII, primer amb unes figures que serien les napolitanes, que són aquestes figures amb un petit moviment tant a braços com a cames, enfotent-se de la societat del moment, però respectant molt el naixement, que és la part religiosa, i aquí a Catalunya doncs, hi entaforem peces tan pròpies com el caganer. O una de les curiositats és que a Catalunya representa que el bou i la mula no haurien d'estar amagats a darrere, sinó donant escalfor al nen Jesús. És a dir,
aquests elements que potser hi ha a la part valenciana, a Aragó o a Castella i es fan, o a França, a la Catalunya Nord o directament a França, es fan de forma diferent. Ara que has dit això del que hauria de ser i tal, la rigorositat històrica en el pessebre és gaire... Ens la passem per l'art del triomf. T'anava a dir. No, això és un poble de pessebre. Me cago en Déu. La Galilea dels segles I, jo no la veig igual que un poble del Pirineu. No veig que Conesa o Forès, per dir pobles de la Conca, no? És el Prades, no? Pobles de pessebre, escolti. No, el que hi ha d'haver són romans i palmeres i aquí hi ha de fer una calor o un desert. I jo suposo que aquest fet també el podem lligar amb la romantització del pessebre, el fet pastoril, no? El fet del pastor de muntanya, de la identificació amb el Pirineu, fet des de la ciutat de Barcelona, que és el màxim productor de pessebres a Catalunya, perquè, òbviament, té la Fira de Santa Llúcia. Però si visitem pessebres de qualsevol lloc de Catalunya, veurem que hi ha un mínim comú múltiple que, per exemple, sempre trobaré un pagès amb barretina. Què collons hi fotia un pagès amb barretina al segle I a Galilea? Però, no, òbviament no hi era. Ni la barretina existia ni el pagès català existia, no? Però ho hem volgut doncs, portar cap a casa nostra amb aquestes tradicions, amb aquests elements que en són propis. Jo ara et anava a dir que jo recordo quan estudiava, no, que em sembla que a les llars romanes ja hi havia l'hàbit de posar figuretes. No? Els déus, sí, els altars particulars i encara ara, si algú té la sort de visitar aquests grans casalots vells que conserven algunes de les ciutats de casa nostra, encara hi ha oratoris particulars. I aquests oratoris, molts dedicats a la Mare de Déu i al bon nom de Jesús o a la pietat. És a dir, la tradició de tindre elements religiosos dedicats al sant particular, això ja ve dels romans que tenien els seus déus a casa. A casa nostra, a Sarral, per una senzilla raó que ens diem Damià i els tractors del poble són Sant Cosme i Sant Damià, jo crec que poques cases del terme hi ha més amb Sant Cosme i Sant Damià perquè el pare en fa col·lecció, no? I és aquest fet d'identificar-te amb una santitat, amb una divinitat clàssica i transportar-la i dir que aquella és la teva, aquell intercessor davant de la fe. Hem començat parlant d'aquesta no presència de pessebre al Parlament de Catalunya, amb la polèmica que això ha generat, justament perquè enguany el Parlament Europeu ha instal·lat per primera vegada un pessebre al costat de l'arbre de Nadal. O sigui, aquest xoc ha sigut com molt... L'únic que aquí, i això quan ho escrivia pensava, ostres, això com ho faig vendre? Potser uns han tret el pessebre perquè no hi havia tradició al Parlament o perquè hi havia un fet religiós que no els interessava. Però és que els altres ho han fet per un fet religiós. Llavors, clar, de què parlem, no? d'A o de B? Llavors, jo crec que aquí hi ha unes declaracions del president de la Federació de Pessebristes de Catalunya, que la va fer la revista Tornaveu, on també tinc la sort de col·laborar, que ell diu que aquí estem anant cap al camí de la tradició que es vinculi al patrimoni immaterial. Igual que les barraques de pedra seca, la seva construcció ho és, o ara el toc de campana. Exacte. Toc de campana, que aquí a Montblanc amb el Jesús en tenim un gran representant. Doncs, ostres, que sigui un pas més. Jo crec que això és interessant per vincular la tradició del pessebre a la tradició europea immaterial i passar-ho a la UNESCO. Si és davant d'això, miri, on s'ha de firmar perquè ho farem córrer. També parlàvem dels diorames. Els diorames serien una extensió, diríem, o tu saps quan comença l'art? Home, el diorama segurament el trobem a partir de que es comenci a tancar el pessebre i amb una idea quasi artística del tema, perquè hi ha la perspectiva, hi ha el treball de les escultures. Segurament és que al segle XIX, quan comencem a trobar aquesta, fins i tot, singularització de les escenes, perquè tenim diorames, com dèiem, de la matança dels innocents, de la trobada del rei Herodes amb els tres reis, del somni dels tres reis, del somni de Sant Josep, de l'Anunciació. És a dir, el tema ja comença 9 mesos abans de Nadal, però fins i tot hi ha un element que potser a casa nostra, tot i que en tenim productors i expositors, no en som conscients, que és tota aquella producció de diorames que es fa sobre la passió, el cicle de passió, és a dir, des del Calvari, mort i resurrecció de Crist, també se'n fan de diorames. I llavors, jo crec que estem davant d'un fet que és molt bàsic, que és l'explicació de les Sagrades Escriptures a través d'imatges. El mateix que feien amb el romànic, ho estem fent a dia d'avui amb els pessebres o diorames. A banda d'això que hem comentat, que ja hem com deixat la pinzellada que no només és un culte, sinó que ara ja és una cosa patrimonial, una tradició. I jo et anava fins i tot a apuntar que no deixa de ser un ritual, perquè segurament molts de nosaltres
cada any, no? Com aquell itinerari que es repeteix, no? Com aquella pel·lícula en què Sí, et senyora, lleves sí, el sí. mateix dia, per aquesta època doncs anem als mercats de Nadal, No, i a comprem més, una figureta nova... I a més la tradició ens ho diu, això. Escolta'm, per Santa Llúcia és quan s'ha de posar el pessebre i no s'ha de treure el dia 6 o 7 de gener, no, s'ha de treure per la candela. Llavors, aquest calendari actual nostre potser ens obliga que els adornos de Nadal, els elements nadalencs... Els ornaments. Sí, els ornaments, els presentem per el 25 de novembre. Hi ha gent que ja posa llums i per el pont de la Puríssima ja tot Nadal és de tot drap, no? Però la tradició ens diu que el dia 13, fins i tot, i ara pensant en un fet que a mi em va costar fins i tot entendre. Jo m'acostava, i encara em costa ara saber en castellà quina nit és Nochebuena i quina nit és l'altra, que no me'n recordo. Mira, això ho vam repassar amb l'Agnès Toda fa una setmaneta. Però una és Nochevieja i l'altra no me'n recordo com es diu. La de fin de año o no Año sé. Nuevo. Bueno, una d'aquestes nits. La nit de Nadal és el 24. Sí, el Missa del Gall i tot això. Llavors, hi ha un pintor de Santa Coloma Queralt que es diu José Noguer Massó, i ell, a les seves memòries, és molt interessant. Ell de petit se'n va anar a viure a Madrid. La nit de Nadal, la Nochebuena, suposo que es diu així, sí. A Catalunya, la seva celebració, i això qui hagi vist els pastorets ho sap, és anar a Missa del Gall. I després el ressopar i anar a dormir. No es fan uns àpats copiosos, no es fan uns grans menjars. No, escolta, una cosa molt catalana, austera, i anar a missa. Aquest pintor diu, vam anar a Madrid a viure i la nit de Nadal se'n vam anar a dormir d'hora. Vam anar a Missa del Gall i vam anar a dormir. Els veïns de baix, o els de dalt, no ho recordo, diu, van vindre a casa a preguntar si ens trobàvem bé perquè no havíem menjat res. Clar, ostres! És a dir, la celebració de la noche aquesta, que no sé quina és... Mira, que ens ho apunta el nostre tècnic, l'Àlvaro. Vinga. Nochebuena és la nit de Nadal, Nochevieja és Cap d'Any. Sort de l'Àlvaro que ens ho diu. Doncs la Nochebuena no se celebrava al segle XIX ni tradicionalment a Catalunya. I és curiós el relat d'aquest pintor que diu, a partir d'aquell any, mentre vam estar a Madrid, ja ho celebràvem. I és aquest fet d'allò que allà on siguis, fes el que vegis. I ara, a dia d'avui, també tota aquesta arribada de noves tradicions. Per què m'ha d'entrar un tio amb barba i vestit de vermell, que abans anava de verd per casa, quan al gener a mi em venen 3 tios a casa a portar regals? No? Escolti'm, o el tio, no? Per què no? Un element tan preciós, amb una mística tan important com és el trio. Hosti, el tio et ve a casa, no el aneu a buscar al bosc, el tio et ve a casa. I quan ja ha fet la feina li fots un gec d'hòsties i el cremes. Perquè l'any que ve te n'ha de vindre un altre. Així és la tradició, era com era? La tradició popular del tio és, el tio et ve a casa, tu aquell tronc l'alimentes, el farceixes com qualsevol tocino, perquè és la representació de la fertilitat de la terra que ens dona els seus fruits, i quan s'ha acabat de cagar, cagui una ceba o una patata segons les cases, el fots al foc, perquè aquell tio que ja ha complert la seva funció et seguirà complint la seva donant-te calor. I l'any que ve en tindrem un altre. Tions amb barretina, amb ulls, amb nas. Però què estem fent? El tio és un tronc màgic. I aquesta és la gràcia del tronc màgic. I els reis igualment són màgics, per això saben el que demanem, saben si ens han portat bé o malament. I els reis, o els reixos, que jo crec que li hauríem de dir així, no? Els reixos, és una de les tradicions més boniques que existeix a tot el món. 3 personatges que en representen les 3 edats de l'humà, els 3 continents que es coneixien en aquell moment, que et venen a casa. És el món que et ve a casa, que et ve a portar aquells regals. No? Jo crec que és dels records més bonics que tenim tots, si hem fet totes les funcions de l'AUCA. Damià, quasi m'estàs emocionant. I això que els adults fins i tot ja fa temps que sabem qui és cada personatge de l'AUCA. Això és com els pastorets. Escolta, ja per anar tancant, en l'article parles que a la capital del país, doncs, no, perquè tu aquest any has posat a caldo totes aquestes iniciatives que tenen lloc a la capital comtal. Bàsicament la poso cada vegada a caldo a Barcelona, tampoc és cap novetat, això. Doncs bé, recomanes una exposició de pessebrisme, Mirades, de la Federació Catalana de Pessebristes, al Centre d'Artesania de Catalunya. També has anomenat el Museu del Pessebre d'aquí a Montblanc. Plans de pessebres per aquest Nadal. Mira, n'hi ha uns que a mi em va sorprendre molt, que és l'Associació de Pessebristes del Vendrell, que tenen un local molt interessant a prop de la biblioteca,
Però estic segur que a Tarragona, a Valls, a Reus, aquí a Montblanc, amb el Museu del Pessebre, o el que dic al principi, qualsevol poble o ciutat, per petit que sigui, tindrà el seu pessebre públic, anem-lo a veure, disfrutem-lo, gaudim-lo i, sobretot, a casa fem el pessebre. Encara que estiguem sols, no hi hagi canalla per casa, ostres, un pessebre et canvia la perspectiva de les festes de Nadal, tindre aquestes 3 figuretes, aquesta maqueta, fer de la història mundial un raconet a casa i tindre-ho, perquè segur que ens animarà a les festes, encara que estiguem en moments difícils, perquè el país se'n va a la merda, però ens ho haurem passat bé. Gràcies, Damià Morós. El trobeu a les xarxes amb l'arroba Damià, D majúscula, A majúscula. Gràcies per acompanyar-nos un dilluns Gràcies a més. vosaltres. Bones festes. Igualment, i si no ens veiem, això, bones festes i bon any nou.